Belle mano. Si vede, no? Giratevi da mano. Aspetta. Non mi ha visto da qualche parte. No, in pizzeria. Vai a dottore, insomma, grana. La vela Italia. Questa vela fa con la barba di... Salute. Salute. Ua. Te. No, i forse al canute. Ua, i a la mava, perquè se la palava, perquè no. Madre. Em fa una gràcia la teva mare amb el teu collaret. La teva mare que sempre porta el teu collaret aquí. Ja, de veritat, eh? L'altre dia vaig fotre una passada que flipa. Ah, és veritat, que vas comprar tot, no? Eh? Pamburinha... una hamburguesa d'un cap flipes i l'home em va regalar un xut de menjar. El va regalar el senyor, eh? Això on? A prop de Venècia. Vaig per allà que ja estava a la polla conduir i... Donde vas triunfa. I va ser com un merda. Collons, nen. Molt bé, no? Vols un taburet o què? No, estic bé. Ja li he dit, sí. No, no, no. Un taburet. La vida vaig reciclant el que pillo per any. Tia, compartim la vida que tens aquí. Té? Sí, no en tenim una. Jo què? Jo no vull. Però és que hi ha una allà sense el tubarà. Ah, vale. Home, aquest de flipa. Ja. Bon apetit! Va ser un dia, nen. No ho veus, no? No, no, no. Un Ricardito, por ahí, que es funciona, també. No, és que en el barranc amb la Carmeta era quasi un maco. Em vaig dir unes coixotes que flipo i els braços. No m'hi cap res, com a res. I que ho faràs per ser cap de tant, no? Sí, no, és ràpid. Sí, ens passarà un vídeo, això m'ha passat el que m'ha fet abans. Si l'ha penjat al YouTube et fa molt ja, eh? Així t'ho vols ensenyar. Vinga, va. Ja que l'hem jugat allò. Almenys li feia un favor també. Li feia un favor com algú. Esteu de... Fes una foto. Estem al mirador, que ho sapigueu, eh? Mira li tallo el mirador amb tothom, eh? Però ja sé, perquè així quedarà... Pensava que li deia estar tot en jersei, clar, que així quedarà que estàs a la platja. Jo, sí, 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 sí. Però li diem que el xicot que ha sortit, o què? Un momento, Mohamed, que quiero hacer una foto. Hey. Mira la Eva. A ver, hey, Tina. Va entrar a la tarreta, tarreta. Ahí va. Ara, ara, que surt el crida. Espera, que me la faig una part. Què? Digue-li, digue-li que ens la faci. Bueno, faig un. Un selfie. Una estàpia van a fer l'altre dia, un puesto que flipes. No, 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 l'altre dia que va. Bueno, salut, eh? Està famat.
Ja. Saps per què? Per què? Pel mono. Ja, si bec alcohol, m'entra més mono. Salut. Vale. Salut. I la sense alcohol em treu el mono, però no m'entra.